Una trinxera pròpia. Benvingudes una vegada més a Una trinxera pròpia, un podcast sobre periodisme, feminismes i internacionalismes. Nosaltres som l'Anna Enrec i l'Andrés Arnal. Som membres de Llamallà Revista. I en aquest podcast intentem entendre el món des de les perspectives de les periodistes locals que veuen i viuen els conflictes des de les seves llars. Aquest ja és el 5è capítol d'Una trinxera pròpia. Així que no ens repartirem en excés explicant què fem en aquest espai radiofònic. L'única cosa que podem fer és, si no heu escoltat els altres 4 capítols, doncs us animem, us encoratgem molt enèrgicament a fer-ho. El capítol d'avui és un repte, tots ho són, però aquest, tenint en compte l'actualitat i el seguiment mediàtic i el genocidi que s'està produint, doncs pot ser una mica més. Avui parlarem sobre Palestina, així que benvingudes a la 5a trinxera i comencem. Què tal, Anna? Com estàs? Ja com a casa, oi? Aquí a l'estudi de Sonics Arts un altre cop? Doncs sí, la veritat és que sí, ens acostumem fàcil. Avui aterrarem per primer cop al Pròxim Orient, perquè evidentment hem de parlar de Palestina, com a mínim, mentre continuï havent-hi un genocidi, i hem de seguir-ho fent tantes vegades com faci falta. Dades actualitzades de l'abril del 2025. Des del 7 d'octubre del 2023, només des del 7 d'octubre del 23, més de 50.000 palestins han estat assassinats per l'estat d'Israel. Més de 110.000 han resultat ferits. Gairebé 2 milions de persones, és a dir, el 85% de la població de Gaza, s'ha hagut de desplaçar forçosament. 345.000 persones es troben en estat de fam total i el 91% de la població pateix inseguretat alimentària. El 90% de les infraestructures sanitàries i el 90% de les carreteres principals han estat malmeses o destruïdes. La falta de subministraments mèdics i de combustible ha deixat gairebé tots els hospitals fora de servei i més de 300 treballadors sanitaris han mort assassinats. I els bombardejos han generat vora 30 milions de tonelades de brossa i de materials perillosos, que han contaminat el sòl i les aigües subterrànies. Hi ha vegades que les dades parlen per si soles. Casos com els que comentava ara l'Anna, en el que no cal afegir gaire cosa més. A més, com que durant aquests últims mesos sí que hem vist els mitjans de comunicació de tot el món cobrint el genocidi amb les dades catastròfiques una rere l'altra, dia rere dia, hem plantejat aquest capítol com un espai més de context sobre les dècades i dècades d'ocupació que Israel ha fet sobre el territori palestí. Per intentar també entendre una mica com s'arriba fins a aquell 7 d'octubre de 2023 i quines són les conseqüències que encara perduren a dia d'avui. I a més, ho volem fer i ho farem amb les periodistes. Analitzarem la situació actual tant a Gaza com a Cisjordània i a Jerusalem Est. L'aviació israeliana ha començat a bombardejar la franja de Gaza. Israel assegura que ja ha iniciat el que ha anomenat Operació Espases de Ferro. De moment han llançat més de 2.000 míssils i diverses agències sobre el terreny informen que també hi hauria combats cos a cos. Aquesta és la resposta de l'exèrcit israelià, que ha declarat l'estat de guerra després de l'atac múltiple que ha patit aquest matí. Centenars de coets llançats des de la franja de Gaza han impactat en ciutats del sud d'Israel. A partir d'aquesta notícia, Palestina va començar a ocupar portades de tots els mitjans. Això és relatiu, després ho veurem, però ara parlem principalment dels mitjans catalans. Doncs aquesta notícia va suposar un punt d'inflexió d'un conflicte, d'una ocupació que fa 77 anys que dura. Com ha dit l'Andrés, intentarem donar algunes claus i intentarem centrar-nos en l'exercici del periodisme des de les narratives amb perspectiva de gènere, que al final és el motiu d'aquest podcast.
D'entrada, dir que es considera que aquesta terra, que se situa geogràficament entre el riu Jordà i el mar Mediterrani, és una de les primeres àrees poblades del món antic. A més, l'assentament del poble palestí en aquest territori és de molt abans de la creació de l'Estat d'Israel. Abans de continuar, però, deixeu-me fer alguns apunts inicials que potser estan clars, però millor no donar les coses per sentades. Deixeu-me parlar breument de dos conceptes clau que són molt importants i és molt important que no confonem, que són el sionisme i l'antisemitisme. El primer d'ells és el sionisme. El sionisme és una ideologia i un moviment polític que entén que les persones jueves no només tenen una religió en comú, sinó que conformen una nació. I com a tal promouen la creació d'un estat-nació jueu, que és Israel, però defensen que aquest s'ha de crear i s'ha de consolidar dins del territori palestí, ja que consideren que és la seva terra ancestral. De fet, el nom de sionisme fa referència al Mont Sió. És un turó ubicat a Jerusalem que apareix diverses vegades a la Bíblia i és sagrat pel judaïsme. Com bé deduireu, es pot ser jueu sense ser sionista, entenent que no cal o que no és legítim establir un estat jueu en un territori aliè. De fet, hi ha un important moviment jueu antisionista que entén i defensa que establir il·legítimament un estat és una ideologia colonitzadora. Aquest moviment abarca un ampli espectre ideològic que va des de l'esquerra anti-status quo fins als jueus ultraortodoxos que tots coneixem i hem vist a la televisió. L'altre concepte al qual volíem fer referència és l'antisemitisme. L'antisemitisme és l'odi, la persecució o l'estigmatització cap a les persones jueves pel sol fet de ser-ho, de professar la seva religió i de ser jueus. És important diferenciar aquests conceptes i els seus significats. Amb aquest glossari fet, una data clau, el 15 de maig. Marca l'aniversari de la Nakba, que significa catàstrofe o desastre en àrab, i és essencial marcar aquesta data com un succés històric que va marcar un abans i un després a la història de Palestina. Palestina era una colònia britànica i durant el mandat britànic sobre el territori, a principis del segle passat més o menys, es va iniciar un procés de migració jueva, procedent principalment d'Europa central i oriental, cap a territori palestí. Es van anar establint progressivament colònies jueves a Palestina i davant de la resistència de la població palestina local van anar sorgint grups paramilitars jueus que rebien recolzament de molts estats occidentals, en els quals, paradoxalment, les comunitats jueves eren perseguides. Davant d'aquesta situació, l'any 1947, just 2 anys després del final de la Segona Guerra Mundial i amb unes Nacions Unides acabades de crear-se, el Comitè Especial de les Nacions Unides per Palestina va proposar un pla de partició del país que dividiria Palestina en dues parts, un estat àrab i un estat jueu. En la proposta inicial, l'estat jueu es quedava més de la meitat del territori. Mentrestant, Jerusalem i Betlem, ciutats importants o sagrades tant pels cristians com pels jueus com pels musulmans, quedarien sota un règim internacional. En aquest pla, el territori palestí ja quedava fragmentat en dues parts separades, Gaza i Cisjordània. Tot i que aquest pla només era una proposta, la part sionista ho va prendre com un fet vinculant i va posar en marxa immediatament els mecanismes que va creure necessaris per dir-ho d'alguna manera, per aplicar-lo. I inclús abans que el mandat britànic acabés, el 14 de maig del 48, David Ben-Gurion va proclamar la independència de l'estat jueu, va assumir com a propi la part de territori que l'ONU proposava i va proclamar el naixement de l'estat d'Israel. En aquell moment, la violència dels grups paramilitars jueus es va intensificar moltíssim i es van multiplicar les massacres de persones palestines, la destrucció de les seves cases, dels seus pobles. Es va iniciar el que actualment es coneix com la Nakba. Entre el 48 i 49 va esclatar la violència en l'anomenada Guerra Àrab-Israelí, amb el conseqüent triomf d'Israel, fet que va suposar un punt més d'inflexió en la història d'aquest conflicte, ja que si Israel havia pres un 55% del territori palestí que l'havia otorgat entre cometes o sense les Nacions Unides en el seu moment, doncs després d'aquest conflicte l'estat d'Israel es va quedar vora del 78% del territori palestí. Es calcula que 700.000 palestins van haver de marxar de les seves cases i Ben-Gurion va ser elegit com a primer ministre d'Israel i, de fet, l'aeroport de Tel Aviv porta el seu nom. Possiblement us haureu fixat que en moltes manifestacions moltes persones palestines surten amb un símbol d'una clau. Això té relació amb aquesta expulsió massiva de palestins i palestines a casa seva. I és que aquest
símbol s'ha pres com una reivindicació del dret a tornar a les seves pròpies cases, com un símbol de memòria, diríem, o com un símbol de resistència. En aquell moment el primer que van fer va ser una crida a tots els jueus del món perquè anessin a Israel, i a molts els van ubicar a les cases i terres de palestins que havien sigut expulsats. I lligat amb això, una particularitat de l'estat d'Israel és la llei de retorn de l'any 50, segons la qual tot jueu d'arreu del món té dret i facilitat a migrar cap a Israel, amb el cònjuge, amb fills o amb nets. Una llei que dona un privilegi etnoreligiós per sobre de tot i motiu pel qual ha estat assenyalada de discriminatòria i més, evidentment, tenint en compte que es nega el dret dels palestins a tornar a les seves cases. Tot i que es podrien destacar moltes dates i molts esdeveniments d'aquest conflicte, posem el focus també en l'anomenada Guerra dels 6 dies. Una guerra, l'any 67, que, com el seu nom indica, va ser curta, va durar 6 dies, i en la qual Israel es va enfrontar a una coalició dels exèrcits d'Egipte, Síria i Jordània. En aquest conflicte, amb la victòria d'Israel, va canviar el tauler geopolític de la regió perquè va multiplicar un altre cop el seu territori. Fruit d'aquesta victòria, Israel va ocupar la Franja de Gaza, la península del Sinaí, Cisjordània, Jerusalem Est i els Alts del Golan. Amb tot plegat, la resistència palestina ha sigut una constant. Les anomenades intifades en són un exemple. La primera intifada va ser l'any 87 i la segona l'any 2000. I les intifades són aixecaments de la població que es tradueixen en manifestacions, en disturbis, en llançament de pedres contra les forces israelianes, i tot això amb motiu del colonialisme sionista i l'ocupació militar que a poc va anar creixent i que, de fet, segueix creixent. I abans de començar la primera entrevista, volíem aturar-nos un moment a parlar de la ciutat de Jerusalem, perquè tot i que les Nacions Unides van proposar declarar-la en un règim internacional especial, Israel continua declarant unilateralment que Jerusalem és la seva capital. I Palestina, per la seva banda, només es pot quedar amb la part est de la ciutat. Cal remarcar que la importància de Jerusalem, entre altres coses, recau en el seu simbolisme, ja que és una ciutat sagrada tant pel judaïsme com pel cristianisme com per l'islam. Tot això és una pinzellada, molt pinzellada, de totes aquestes dècades i dècades de conflicte i l'ocupació, perquè podríem estar hores i hores amb tots els fets, detalls, acords o no acords, guerres, organitzacions, etc. Després entrarem més també en l'actualitat i en els anys més recents sobre el context d'ocupació i què suposa, tant a Gaza però també a Cisjordània i Jerusalem Est, però ara parlem primer amb la Rama Youssef. Ella és periodista, és originària i habitant de Jerusalem Est, la part palestina. Treballa com a periodista freelance, cobrint tant Jerusalem Est com Cisjordània, i fa anys que cobreix l'ocupació. I a més també fa de fixer amb periodistes de mitjans com Al Jazeera en anglès, la BBC o la televisió italiana, entre d'altres. Rama, gràcies per voler compartir la teva experiència i el teu dia a dia amb nosaltres. Com estàs, primer de tot? On estàs ubicada? I'm fine, thank you. I'm based in Jerusalem. Estic bé, gràcies. Estic basada a Jerusalem i sóc originalment d'aquí. Treballo aquí entre Cisjordània i Jerusalem. Com s'està vivint la situació actual al teu entorn i a Jerusalem? The pain is continuous for everyone. El dolor és continu per tothom. Les coses no funcionen amb normalitat aquí a Palestina, a Jerusalem, a Cisjordània, a tot arreu. Ningú se sent normal, com si tingués una vida normal. Aquí la gent està fent el que ha de fer cada dia sense pensar, sense tenir sentiments, perquè tot està escalant per moments. Cal viure com un robot, sense sentiments, sense pensaments. Així que és important dir-li al món que hi ha gent que no està vivint una vida normal. No tenim ni un minut de tranquil·litat. Tota l'estona estan passant coses a la gent que coneixem, que estimem, amb qui vivim. Hem de viure amb tota aquesta escalada dia a dia, així que quan parlem de la gent palestina i de la causa i del dolor d'aquí, ho expliquem dient que són xocs continus, traumes continus. La situació és la mateixa des de fa anys, ara és pitjor que mai. Però des de fa 5, 6 o 10 anys la situació econòmica és molt dolenta. La gent està patint. Cada persona. És com un mal col·lectiu, un càstig col·lectiu al que ens enfrontem aquí a Jerusalem. És com si qualsevol persona, noi, nen, sigui qui sigui, com si tot el poble de Jerusalem hagués de ser castigat. Tothom pateix, tothom té restricció de moviment. Ningú pot anar on vulgui, tranquil, a treballar, on sigui.
Amb quina facilitat o no et pots moure de Jerusalem Est cap a Cisjordània? For something. I can't move to live there, even it's better for me. És difícil. Em puc moure per un viatge, per un dia, però no puc moure'm per viure allà a Cisjordània, encara que seria millor per mi viure allà perquè tinc gent que conec. Em costaria menys que a Jerusalem, però podria perdre el meu document d'identitat si em mudés a Cisjordània, perquè tenim aquesta identitat, que és el color blau. Això significa que som residents a Jerusalem com a palestins o com a àrabs, però els palestins tenen el color verd, que és el de l'autoritat palestina, i ells no poden ingressar a Jerusalem, ni a cap lloc al qual jo sí que puc accedir. Per això podria perdre la meva identitat si visqués a Cisjordània. M'agradaria viure allà, però no puc. I per què vas decidir dedicar-te al periodisme? Because I live in Jerusalem and I pass checkpoints every day. Perquè visc a Jerusalem i vaig passar els checkpoints cada dia durant anys quan estava estudiant a Ramallah i anava a Jerusalem cada dia, així que m'he enfrontat a molt, he patit molt, així que quan trobava algú de fora, qualsevol, de qualsevol nacionalitat, començava a parlar del que ens està passant. I quan vaig començar a estudiar vaig pensar que hauria de fer alguna cosa per poder ajudar-me a mi mateixa i a tots els del meu voltant i poder parlar més sobre el que està passant en el terreny, perquè la gent que ve de fora o llegeix els periodistes o mira la televisió no pot entendre exactament el que s'està passant. Així que vaig pensar que volia estar al terreny i que volia treballar amb la gent, explicar el que està passant i portar-los als llocs perquè vegin què està passant sense dir la meva opinió. És important ensenyar-ho i explicar-ho. Identifiques diferències de tracte o de perill sent periodista dona respecte dels homes? Yeah, it's very dangerous. It's dangerous and it's not that good. Sí, és molt perillós. És perillós i no és una bona cosa treballar com a dona aquí, perquè no som una societat de mentalitat tan oberta. No és fàcil treballar en una feina per la qual és necessari treballar fins tard, anar de viatge durant dies i dormir a Jenin durant 3 o 4 nits. I és perillós per mi treballar en zones calentes, estar al voltant d'aquests checkpoints. Un dia vaig tenir una bala al coll. Potser sembla que sigui el mateix per una dona i un home perquè fem la mateixa feina i anem als mateixos llocs. Però és difícil per nosaltres, és perillós perquè tenim moltes més coses per les quals preocupar-nos. Crec que els homes tenen menys responsabilitats. Jo, per exemple, sóc mare, tinc una casa i em preocupa el meu fill tota l'estona. Això podria ser més responsabilitat per mi que per un home. És més difícil per les dones periodistes, més que pels homes. L'exèrcit israelià et posa traves a l'hora de treballar? They would check me, they would ask for the IDs. This is for every day. Happens with me every day. Em fan passar controls, em pregunten per les meves idees. Això em passa cada dia, 2 o 3 vegades al dia. Si estic a Jerusalem, em revisen el meu document d'identitat, em pregunten amb qui estic treballant. De vegades em prohibeixen treballar a la ciutat, si la situació és molt dolenta. M'ho prohibeixen perquè sóc palestina, no és que hi hagi un problema, no. Simplement perquè no volen que continuï treballant aquí. Un dia estava treballant amb un equip de turcs i els hi van dir a ells ell hauria de sortir de la ciutat i vosaltres podeu continuar treballant. Ells van gaudir de treballar més lliurement. Poden anar a qualsevol lloc i treballar lliurement. Poden tenir el GPO, que és una targeta israeliana pel periodisme. No podem tenir-la com a palestins, com a àrabs, a Jerusalem. Però els israelians i les persones de fora poden tenir-la i poden treballar a qualsevol hora i en qualsevol lloc que vulguin. Poden entrar a la ciutat antiga, fins i tot si està tancada. Jo no puc, i moltes persones com jo no poden, com a àrabs i palestins especialment. I tu, que treballes tant a Cisjordània com a la part est de Jerusalem, veus que hi ha diferències entre treballar a un lloc i a un altre? In Jerusalem, it's very hard. Everything is hard in Jerusalem. If I want to make an interview, I would ask for 2. A Jerusalem és molt difícil, tot és difícil a Jerusalem. Si vull fer una entrevista he de demanar moltes coses, si vull anar a un lloc hi ha massa permisos a demanar. A Cisjordània és millor, potser perquè conec a tothom a Cisjordània i tinc accés a oficials, especialment. Seria millor per mi treballar allà, però a Jerusalem tothom té els seus propis estàndards. On ets, per qui treballes, si tens aquestes relacions o no, si saps parlar hebreu o no, si treballes amb un canal israelià és millor per ells, però no tenim la possibilitat de treballar a Tel Aviv entre israelians. Ens preguntarien d'on som. Aquest és el problema, viure i treballar a Jerusalem i ser com els àrabs. Tu podries moure't i treballar a altres llocs que no fossin ni Cisjordània ni Jerusalem Est? És a dir, altres llocs dels territoris ocupats? It would be harder because of the situation. It's hard, and if they know that I do not
Seria molt difícil per culpa de la situació. És difícil. Si saben que no parlo hebreu, gairebé, i estic treballant amb alguns canals que no els agraden, seria perillós per mi. De vegades rebutjo feines. Hi ha alguns canals internacionals o canals locals que em demanen fer algunes entrevistes, però no puc anar a un assentament, perquè els habitants dels assentaments, si s'assabenten que sóc palestina o àrab, es tornarien bojos, potser fins i tot em pagarien, perquè no tenim permís d'anar-hi, i aquest és el problema. Per això prefereixo treballar a Jerusalem Est i a Cisjordània, més que en algun assentament o a llocs com Tel Aviv, que és al costat que és completament pels israelians i tenen accés ells més que nosaltres. Quina és la millor experiència que recordes exercint el periodisme? The best, for sure, the best was the releasing of prisoners. El millor moment va ser l'alliberament dels presoners palestins, el que va passar aquest any. Va ser bonic perquè vaig gaudir de parlar amb ells i de saber què estava passant dins, encara que va ser difícil, parlaven de molts detalls i de com havien patit. Però eren les persones sobre les quals jo havia escrit, jo havia explicat les seves històries. Em va sorprendre escoltar què estava passant amb ells i què estava passant dins de les presons i com estaven rebent ells les notícies. No hi havia electricitat, no hi havia accés a mitjans de comunicació, res. I ells escoltaven algú que potser tenia visites i s'ho explicaven des de les finestres i des d'una finestra a una altra, escoltaven les notícies i aprenien una cosa nova sobre l'evolució de les coses a fora. Tot això va ser una nova experiència per mi i va ser molt difícil, especialment quan parlava amb les seves famílies, amb les seves mares. El podcast es diu Una trinxera pròpia en relació a Virginia Woolf i els espais segurs de dones de creació i de narrativa. I des del periodisme et volíem preguntar quina diries que és la teva trinxera? For me, I think it's about people from the field. I feel that, per mi, crec que té a veure amb estar a terreny. Sento que a terreny estic a prop de les històries palestines. M'agrada la meva gent, m'agraden els palestins, m'agrada l'antiga ciutat de Jerusalem. La gent i el terreny. Normalment m'anomeno a mi mateixa dona dels carrers. M'agraden els nostres carrers. Soc una dona de carrer. M'agrada ser als carrers, explicar les històries del carrer, de l'antiga ciutat, de la gent humil. Aquesta és la nostra tendència i crec que la majoria dels palestins dirien que gaudeixen dels nostres carrers. Gaudeixen de la nostra gent, de caminar pel carrer i quedar amb la gent, saludar, veure alguna cosa. Així que crec que aquesta és la meva inspiració. Rama, moltíssimes gràcies per aquesta entrevista. Molta sort i molta força. I enjoyed a lot. I want to thank you about telling anything about our story. Ho he gaudit molt. Vull donar-vos les gràcies per explicar la nostra història. Significa molt per tots nosaltres. Gràcies. Adeu. Aquesta cançó es diu Salam li Gaza i la recomana la Rama perquè parla de la resiliència de la població palestina a Gaza, però també a Jenin o a Tulkarem, que són altres ciutats palestines. No hem parlat encara de Hamas i, evidentment, és una peça clau en aquest conflicte. Hamas és un grup islamista palestí que té una branca tant política i té una branca militar. Va sorgir a final dels anys 80 a la Franja de Gaza, concretament a l'any 87, a l'inici de la primera intifada, que, com comentava l'Anna anteriorment, és un alçament, van ser una sèrie d'alçaments palestins contra l'ocupació israeliana. En la seva carta fundacional, Hamas proclamava que el seu objectiu és la destrucció de l'estat d'Israel i la creació a la vegada d'un estat islàmic en tota la Palestina històrica. Mentre que és considerat com un grup terrorista per part dels Estats Units, la Unió Europea i Israel, altres estats els veuen com una resistència a l'ocupació israeliana, però si bé és veritat que aquesta posició
almenys de cara a l'opinió pública, cada cop és menor i més després dels fets del 7 d'octubre. Hamas controla la Franja de Gaza des de l'any 2007, després d'un enfrontament amb Fatah, que és l'altre gran partit polític palestí, tot i que n'hi ha bastants més. Fatah governa a Cisjordània, en el que es coneix com l'Autoritat Nacional Palestina, que administra els serveis civils i de seguretat en parts del territori. Ara explicarem això de en parts. L'Autoritat Nacional Palestina es va crear als anys 90 com un govern interí, que és el resultat dels acords d'Oslo, que van ser unes negociacions entre Israel i el que es coneix com la OLP, l'Organització per a l'Alliberament de Palestina, i aquests acords van suposar el reconeixement mutu i la creació d'un govern autònom palestí, que és l'Autoritat Nacional Palestina. Però des del 2007 que aquesta autoritat no governa Gaza, sinó que ho fa Hamas, com ara dèiem, i només governa Cisjordània. I com deia ara fa res, en aquests mateixos acords d'Oslo es van establir les àrees A, B i C, que són una divisió administrativa i de control territorial dins de Cisjordània. A l'àrea A, l'Autoritat Nacional Palestina té total control tant civil com de seguretat. A l'àrea B, l'Autoritat Nacional Palestina s'encarrega del control civil, però la seguretat va a càrrec d'Israel. I a l'àrea C està sota control d'Israel totalment. Ara mateix, l'Autoritat Nacional Palestina té una falta de legitimitat molt gran i està molt debilitada principalment perquè molta població palestina la veu com un instrument ineficaç i inclús col·laboracionista amb Israel. A tot això s'hi sumen les colònies israelianes tant a Cisjordània com a Jerusalem Est. En aquests territoris, més de 700.000 colons viuen en assentaments que el dret internacional considera il·legals i tot i això cada dia veiem com van ocupant més i més territori palestí. I l'any 2002 es va començar a construir un mur imposat per Israel que separa Cisjordània de Jerusalem, amb un checkpoint enorme, a banda dels punts de control militaritzats que també hi ha dins del territori, i és un mur que Amnistia Internacional denuncia que la seva construcció vulnera el dret internacional, a més de ser il·legal. I va comportar la destrucció arbitrària de cases i propietats palestines i contribueix a cometre greus vulneracions de drets humans. I amb tot això, doncs Israel continua armant-se des de diferents fronts, perquè com deia ara l'Anna, tant el mur com els checkpoints, que són aquests punts militaritzats de control, doncs el govern israelià restringeix les llibertats de moviment del poble palestí. A part d'aquesta restricció de moviment, doncs, també tenen un control absolut sobre l'aigua i, per tant, inevitablement limiten l'hora de treballar a la terra o fer qualsevol activitat diària que necessiti, que requereixi d'aigua. A part d'això, doncs, imposen restriccions econòmiques i controlen els recursos de tota la població palestina. A més, es confisquen arbitràriament terres, s'expandeixen els assentaments dels colons, com deien ara mateix, i un llarg etcètera de vulneracions sistemàtiques de drets humans. I amb tot això, doncs, molta gent ha hagut de marxar, o ha de marxar encara, o no ha pogut tornar, i diferents organitzacions internacionals calculen que la diàspora palestina al món actualment és d'uns 8 milions de persones. Tema mitjans i exercici del periodisme. Palestina s'ha convertit en el país més perillós del món pels periodistes, segons Reporters Sense Fronteres. L'exèrcit israelià ha assassinat almenys 200 periodistes durant els primers 18 mesos de la intensificació de la guerra i d'aquests, almenys 42 han estat assassinats deliberadament per la seva professió. La cobertura de Gaza s'està fent des del bloqueig, ja que a banda de la persecució de l'ofici i assassinats que hi està havent dels periodistes locals, els periodistes internacionals no poden entrar a la franja, així que hi ha periodistes professionals i no professionals de Gaza que es dediquen a utilitzar les xarxes socials per informar al món sobre què hi està passant i que al final són els ulls del món. I a més, a part del que deies ara, Anna, des del 7 d'octubre, els atacs israelians han destruït pràcticament tota la infraestructura de telecomunicacions i tots els mitjans de comunicació a la Franja de Gaza. És a dir, ara mateix el bloqueig és absolut. A Cisjordània, a més, les persones que es dediquen al periodisme són acusades i agredides habitualment tant per colons com per l'exèrcit, o per colons amb el beneplàcito de l'exèrcit. Aquestes agressions han augmentat durant els últims mesos i la impunitat contra aquests crims és el pa de cada dia en aquest territori. I com a últim apunt, però que és imprescindible, i és que Reporters Sense Fronteres assenyala
que pel pes de la religió i especialment per certs moviments conservadors, les dones periodistes són víctimes de discriminacions de gènere que s'interposen en l'exercici de la professió. 90 60 90 175 على 50 90 صدر 60 خصر 90 فخاد 175 طول على 50 وزن. هدول مقاييس جسدك، لازم يسموها جسدكهم. الكاف تعود إلك وجسدك يعود إلهم. روح حرة داخل جسد غير حر. أخذ لي وقت أفهم جسدي الأنثوي. جسدك بيروح بينام بغيب بغلط بيتوب من سامح وبرجع بعيد للأبد ماشي مع ورقة تصريح من الطبيب. جسدي بكفي غلطة وحدة، انزلاق واحد، صورة واحدة، فيديو واحد، كم من عين في على جسدي. Aquesta cançó que està sonant és el grup DAM i es diu Jasadik Home i és una reivindicació contra la violència de gènere i l'abús sobre els cossos de les dones. Ens la recomana l'Andrea López Tomàs, periodista, politòloga, corresponsal des de Beirut pel Periódico de Catalunya i, a més, una molt bona amiga. Ella cobreix tota la zona del Pròxim Orient. També és fundadora del podcast Zaura i està especialitzada en periodisme en perspectiva feminista. Andrea, un plaer molt gran que siguis aquí i que participis d'aquest capítol després d'un any i mig cobrint la guerra de Gaza. Ens podries començar explicant com ha evolucionat la situació des del 7 d'octubre del 2023? La situació realment ha anat empitjorant i se n'ha anat produint tota una sèrie de violacions, jo crec, del dret internacional i dels drets humans que com passen de forma tan continuada i de forma tan accelerada que no hem tingut temps pràcticament ni de parar-nos a denunciar-les o a reflexionar sobre això, no? Veiem com tot i que el focus està a Gaza i la brutalitat del que està passant de les matances, la manca d'ajuda humanitària és unes violacions del dret internacional brutal, també a Cisjordània hem deixat de posar el focus i no ens estem adonant de que la realitat sobre el terreny està canviant moltíssim i com els polítics i el govern de Netanyahu estan utilitzant la guerra de Gaza per canviar ràpidament la realitat sobre el terreny a Cisjordània, on tenim atacs constants de colons i soldats contra la població local palestina, però també tenim com han pres gran part de la terra, com han destrossat camps de refugiades històrics, com poden ser el camp de refugiades de Jenin o de Tulkarem. Ja no hi ha ni tan sols oposició dins d'Israel a tot el que està fent el seu govern, i si n'hi ha és molt menor. Per tant, estem veient un clima d'impunitat que no para d'estendre's. I quina era la situació prèvia immediata abans del dia 7? Abans del 7 d'octubre, el mateix 2023, ja estava sent l'any més mortal i més letal des de la segona intifada a principis de segle, no? A principis dels 2000. Veiem com a la Cisjordània ocupada hi havia matances diàries, potser a comptagotes, comparat amb els números actuals, però evidentment no deixen de ser vides que es perden i gent que es mor simplement pel fet de ser palestins, no? Els colons actuaven amb completa impunitat i emparats molts cops pels soldats de l'exèrcit israelià que s'havien centrat molt en Cisjordània i perquè deien que per lluitar contra els moviments de resistència armada que s'havien creat en algunes zones especialment dures dels territoris palestins ocupats, com podien ser al nord de Cisjordània, especialment a Jenin o Tulkarem o Nablus, on molts joves desesperats perquè veien que ja no hi ha ni converses de pau, ja no hi ha cap mena de debat sobre un possible estat palestí, ni tenir els seus drets bàsics de trobar una feina, poder formar una família, poder viure en seguretat, doncs decidien prendre les armes i organitzar-se en petits moviments de resistència armada que sí que havien fet alguns atacs contra dins d'Israel o potser contra soldats a la Cisjordània ocupada, però realment l'impacte que tenien eren molt menors en comparació amb la brutalitat de la resposta israeliana. I no només el 2023, no? Si mirem cap a Gaza, per exemple, també podem parlar del bloqueig, no? Ara parlem molt del bloqueig de l'ajuda humanitària, però aquestes infraestructures per bloquejar qualsevol accés d'ajuda humanitària actualment ja estaven presents abans.
la Franja de Gaza portava 15 anys sota un bloqueig per part d'Israel i per part d'Egipte, i és comú que es parlés abans del 7 d'octubre de que Gaza era la presó a cel obert més gran del món, perquè hi havia 2 milions de palestines tancades sense poder tenir cap mena de possibilitat de prosperar, perquè les autoritats israelianes es dedicaven activament a capar qualsevol possibilitat de crear infraestructura, de crear progrés per tancar aquesta població de Gaza dins del seu territori. Per tant, això no va començar el 7 d'octubre de 2023, això porta 77 anys d'atacs contra el poble palestí i d'atacs previs abans de que comencés la creació de l'estat d'Israel. Per tant, crec que quan parlem de Palestina és clau posar context i mirar més enllà. És la nostra responsabilitat també com a ciutadanes. Ha impactat de manera diferent tota aquesta violència sistematitzada sobre les dones respecte dels homes? Vull dir, tant pel que fa al genocidi com al conflicte històric. Sí que és veritat que no ens hem pogut parar molt, malauradament, a mirar com està afectant això a les dones, més enllà de parlar des de potser aquests punts més comuns, com pot ser com està afectant a les maternitats, com està afectant als embarassos o fins i tot a la salut pròpia de les dones en termes de salut menstrual i tot això. Però sí que és veritat que sempre hi ha un risc afegit per ser dona en aquests territoris, perquè en tots els contextos, no només a Palestina, sinó quan hem vist algun procés de neteja ètnica, sempre s'utilitza els cossos de les dones d'alguna forma per marcar, no? Per marcar aquesta derrota moral de l'enemic i implantar doncs, la derrota primer en el cos de la dona perquè es veu com un territori a conquistar, no? Aleshores, veiem que també és un fet que nosaltres ens hem de donar compte que, com a feministes, no hem vist la causa de Palestina o la causa de Gaza com una causa feminista, no? Les palestines de Gaza ens recriminen que les feministes del món les haguem abandonat, no? Perquè al cap i a la fi, quan hi ha una guerra, quan hi ha un context de tanta brutal violència, aquestes lluites s'aparquen, però les dones de Gaza i les dones de Palestina en general, elles porten un gran recorregut en la causa feminista i per tant també és com la nostra responsabilitat posar sobre la taula aquests debats, no? I anar una mica més enllà. I creus que en aquest sentit els mitjans estan fent una bona cobertura mediàtica del conflicte i, òbviament, del genocidi? Crec que la guerra contra Gaza i contra Palestina rep bona cobertura mediàtica en funció del país en el que et trobis. Crec que des de la premsa espanyola i catalana s'ha fet i s'està fent una bona cobertura, però quan mires més enllà de les nostres fronteres te n'adones que som un cas bastant excepcional, perquè jo a Beirut parlo amb companyes periodistes alemanyes, italianes, i em diuen és que no podem publicar res del que està fent Israel, perquè ens diuen que no podem deixar malament a Israel amb els nostres articles, no? Però sí que és veritat que s'ha fet una bona cobertura mediàtica des dels mitjans espanyols, però amb totes les limitacions que té fer aquesta cobertura, que és que les periodistes que cobrim la Franja de Gaza no podem entrar a la Franja de Gaza. Per tant, hi ha un cert límit de la bona cobertura que pots fer perquè no pots accedir al lloc dels fets del qual estàs informant. Cada cop hi ha menys accés a les fonts que estan allà, perquè sí que és veritat que moltes fonts han marxat de la franja, moltes altres ja no et contesten els missatges i ja no saps si és que les han assassinat, si és que en els desplaçaments han perdut el telèfon, si és que estan ferides en un hospital. Realment les comunicacions són molt, molt difícils. Aleshores, també nosaltres, com a periodistes internacionals que cobrim la regió, tenim una responsabilitat molt gran, que és lluitar pel nostre dret a entrar a la Franja de Gaza. I en el teu cas, com a periodista internacional sobre el terreny, quines diferències identifiques com a més destacables
anar a exercir el periodisme respecte a les periodistes locals? Completament, hi ha una diferència entre ser periodista local o ser periodista internacional al terreny, perquè, en primer lloc, nosaltres sempre tenim la possibilitat de marxar si les coses es posen malament i decidim no voler seguir arriscant la nostra integritat física, doncs sempre tenim el nostre passaport occidental i podem marxar. I fins i tot hi haurà governs que ens ajudaran a marxar, no? I a fugir de zones perilloses. Però no només això, sinó que les conseqüències que té a nivell social, que en el meu cas, com a periodista internacional que viu sobre el terreny, en la meva societat soc fins i tot celebrada, no? Se'm veu com una persona valenta i com algú que fa una feina molt important. I potser en els contextos locals, aquestes dones periodistes que estan potser sortint-se en alguns contextos més conservadors del camí marcat per les dones, no? En societats com pot ser doncs, aquelles parts de la societat més conservadora palestines, doncs potser són discriminades o potser les seves famílies no ho accepten perquè al cap i a la fi és posar-se en risc i per elles doncs, potser té unes conseqüències molt més grans del que suposa per una periodista internacional, ja no només per la integritat física, sinó també per el rol públic que tens com a periodista. I, Andrea, quina és la situació del periodisme palestí? Veiem com des del 7 d'octubre, i no només des d'aleshores, però especialment des del 7 d'octubre de 2023, s'han intensificat els assassinats contra periodistes palestins, especialment a la Franja de Gaza, on han estat assassinats més de 200 periodistes, però també a la Cisjordània ocupada, i també parlem d'assassinades, de periodistes libaneses assassinades per Israel, és a dir, no són palestines, però al final qui les mata és el mateix estat, és el mateix exèrcit d'Israel. I veiem que hi ha un patró, no? És a dir, no pot ser que no estiguin deixant entrar a la premsa internacional i a les periodistes que hi ha dins les matin. Aquí hi ha un patró claríssim de voler amagar el que està passant, el que estan fent, i de voler intentar matar el missatger. El fet de que les estan matant, no només les maten directament amb bombes o amb atacs aeris o amb drons o amb el que sigui, sinó que, a més, en molts casos potser no les maten a elles, però maten a les seves famílies, potser no les assassinen a elles, però fan que es desplacin durant 10 ocasions. És a dir, la mort, l'assassinat, és la part final, no? És el més brutal que pot passar, però els atacs que s'està fent contra les periodistes pel sol fet de ser palestines, pel sol fet de formar part de la societat de Gaza, són molts, no? I sí que el fet de que no puguem estar allà informant, el que ens acaba passant és que informem a través de números, però crec que és important que parlem de que de cada una 200 i pico periodistes palestines que han assassinat, cada una d'elles implica una pèrdua d'informació brutal. I tu quin clitxer creus que impregna Palestina i que voldries desmuntar? Jo crec que el màxim clitxer que hi ha sobre Palestina i sobretot sobre el Pròxim Orient és la presència de la religió, no? Crec que des d'Occident es veu que són com pobles atreçats perquè són pobles que tenen fe i que són creients. Aleshores, a banda d'aquesta discriminació o fins i tot menyspreu pel fet de tenir la religió tan present en el seu dia a dia o en les seves costums, jo crec que un altre dels temes que sempre que va lligat, no, amb la religió i amb la representació també en els mitjans de comunicació del poble palestí, però ja us dic, dels pobles del món àrab, si ho volem dir, és el fet de que les dones estan sempre molt oprimides i les dones són l'últim de la societat, no? I és veritat que, igual que en els nostres contextos les dones estan oprimides, les dones són discriminades, hi ha discriminació de gènere i violència de gènere, com també passa en el nostre context, però no té per què venir pel fet de la religió. És a dir, hi ha un patriarcat que va més enllà dels textos religiosos,
que està també en els textos religiosos, però que també està en les formes d'organitzar la vida, igual que passa a Occident, també passa allà. Però jo sempre em pregunto quins són els baròmetres de la llibertat, no? Què és ser lliure? Per què la nostra forma de vida és una forma de vida més lliure que la seva? El problema d'elles no és que portin un vel, el problema d'elles és que hi ha una entitat colonitzadora com és Israel que les està atacant, que les està assassinant, que està fotent-hi l'aire a les seves vides, per dir-ho de forma més clara, i que els estats europeus i occidentals els estem recolzant. No estem posant una línia vermella, com hem vist que sabem fer, perquè ho hem fet amb Ucraïna, durant aquests 2 últims anys, no? I no només això, sinó que tenen altres opressors, com deien, com pot ser l'autoritat palestina, a la qual Europa també dona diners. És a dir, tenim una part de responsabilitat que hem d'assumir i que no implica treure'ls el vel dels caps, sinó deixar de finançar la seva opressió com a dona palestina i com a poble palestí. I ja per acabar i no robar-te més temps, com a periodista, quina és la teva trinxera? La meva trinxera crec que són els meus quaderns i tot el que escric i em buido en l'escriptura, perquè al cap i a la fi està cobrint el que està passant i és el que jo volia fer. Jo crec que és important posar la mirada on l'estem posant i posar-la des d'on la posem, no? Posar-la en perspectiva de gènere, però no deixa de ser dur i difícil ser testimoni i ser custodiadora del dolor aliè, com és ser periodista ara mateix al Pròxim Orient. Jo crec que el periodisme és impossible que sigui objectiu, sempre és subjectiu, i els filtres que hi apliquem com a persones, perquè les periodistes són persones, sempre estan presents. També en aquests quaderns guardo els testimonis de dones i de gent que m'ha confiat, que és el major privilegi per a una periodista, que li confiïn la teva història i el que tu estàs vivint, no? Que tu en el teu moment més baix, en el moment en què t'estan matant, t'han fet fora de casa, t'has desplaçat, decideixis dedicar-me uns minuts a explicar-m'ho. Crec que és un privilegi enorme, perquè estem sent el primer esborrany de la història, i crec que és molt important que en siguem conscients de la responsabilitat que tenim i que aquestes històries no es perdin. Per molt que no entri en la crònica del dia, que aquestes històries siguin guardades i documentades en algun lloc, perquè aquestes petites històries fan la història. Moltes gràcies, Andrea. Ha estat un plaer. Et seguim llegint i et seguim escoltant el teu podcast. Gràcies per haver compartit la teva feina. Una abraçada. Nosaltres ensenyem vida, Senyor. Nosaltres ensenyem vida. Després d'aquells hagin ocupat fins a l'últim cel, nosaltres, Senyor. Nosaltres ensenyem vida. Després d'ells hagin construït els seus assentaments i hagin aixecat els seus murs d'apartheid fins molt més enllà de l'últim cel, nosaltres, Senyor, nosaltres. Els palestins ensenyem vida. Jo no sé on anar, jo no tinc paisatge, jo no tinc pàtria. De les mans el cor del meu cor cristal, entre la pell i la ràbia. I fins aquí el 5è programa. Esperem haver pogut donar algunes claus per traçar com s'ha arribat al genocidi i, sobretot, no deixem de parlar sobre Palestina. Això és Una trinxera pròpia, un podcast de Yemaya Revista amb el suport de l'Institut Català Internacional per la Pau i la col·laboració de Sonic Arts. Aquesta cançó que sona es diu Palestina i és de la Mireia Vives i el Borja Penalba, i tot i que és del 2019, és més vigent que mai. Us la deixem, és imprescindible, i fins la propera. Salut! Jo no tinc pàtria.
and we deplore and we reject, and these are not two equal sides. Això no són dos bàndols iguals. Ocupants i ocupats. Un centenar de morts, 2 centenars de morts, un miler de morts. I els ho vaig explicar i explicar i explicar. Un centenar de morts, 2 centenars de morts, un miler de morts. Hi ha algú aquí? Hi ha algú que ens escolti? Jo voldria plorar els seus cossos, jo. Senzillament, voldria anar a cada camp de refugiats i abraçar cada nen, tapar-li les orelles perquè no hagi d'escoltar el so de les bombes. Aquest maleït so de les bombes que el perseguirà per tota la seva vida, com em passa a mi. Avui, el meu cos ha sigut una massacre televisada i permeteu-me que us digui que no importen les vostres resolucions de les Nacions Unides ni cap clip de so que jo faci, que no importa el meu nivell d'anglès, cap clip de so, cap clip de so, cap clip de so els importarà la vida, cap clip de so solucionarà tot això perquè nosaltres ensenyem vida, Senyor, nosaltres ensenyem vida, Senyor, nosaltres ensenyem vida, Senyor, Nascuda a Palestina.